Hola, bon dia a tots. Soc Albert Figueres, fisioterapeuta, i avui us vull proposar una sèrie d'exercicis, unes faltes, per tal de realitzar aquests dies de confinament, que ja fa 4 setmanes que dura i que tot sembla indicar que encara durarà unes quantes setmanes més. A conseqüència d'aquesta alarma, molts de vosaltres probablement que hàgiu hagut de començar a fer teletreball des de casa, d'altres potser heu hagut de seguir o esteu seguint classes online. En definitiva, tots estem passant molt més temps davant de la pantalleta, i probablement no en les millors circumstàncies. És a dir, la cadira potser és més baixa del que seria recomanable, la taula potser és més alta, treballar amb el portàtil, que fa que la pantalla no pugui estar a l'altura dels ulls, i el que seria indicat en una situació normal en l'oficina d'adaptar ergonòmicament el portàtil, la cadira, la taula, la posició de feina, aquests dies a casa, això és més difícil. Per tant, jo us proposo una sèrie de cosetes que farem per tal de mitigar els efectes que ens pot produir aquesta disminució de moviment del nostre dia a dia. No anem a córrer, no podem anar en bici, no podem anar a passejar. Llavors, això sumat a l'estona que passem, les hores que passem davant de l'ordinador, afavoreix que ens puguin sorgir algun problema circulatori, problemes de rigidesa articulars, d'atrofia muscular, etc. Llavors, jo us proposo, recuperem cintes de córrer que estan allà amagades plenes de pols, bicis estàtiques, i traiem la roba de sobre i la posem en marxa amb rodillos, el·líptiques, 30-45 minuts, activitat moderada, diari. Vale? Això és important per anar compensant els efectes de la disminució de moviment d'aquests dies. Els que no tenim això, inventiva. Llavors ens queden terrasses, ens queden jardins, ens queden habitacions, caminem, pugem escales, baixem escales, ballem, seguim alguna classe dirigida que recordem de quan anàvem al gimnàs, mirem algun tutorial de YouTube amb classes cardiovasculars, a casa podem simular la manera de córrer, vale? A part d'això, jo avui us proposo 5 exercicis per intentar treballar les parts del cos que considero que passant tantes hores davant del portàtil o d'aquestes situacions que abans comentava, considero que perden més mobilitat i per tant generen més rigideses. Ho farem fàcil, farem 5 exercicis, 30 repeticions cada exercici. Vale? Cada quan ho farem? Jo proposo el mòbil, una alarma cada hora, hora i mitja, quan sona, ens aixequem i anem a caminar. Per la casa, per les habitacions, per la terrassa, que hi ha molt terrat, això tenim al jardí. 5 minutets, tornem i llavors comencem a fer una sèrie de moviments que ara us ensenyo. Jo començaria per activar-nos una mica amb moviments de circumducció de les espatlles, endavant i endarrere. Podem agafar els braços, podem anar a l'aire, podem anar endarrere. D'acord? I llavors ja comencem amb el primer exercici que avui jo us volia ensenyar. Jo faig servir aquesta cadira perquè és la que tinc sempre aquí, vale? Però no cal que sigui una cadira, pot ser un puf, pot ser el sofà, pot ser una caixa. Posem la cama, la que sigui, la dreta en aquest cas, sobre la cadira, les mans les clavem a la nuca i ens anem endarrere. I fem 10 moviments d'extensió per mobilitzar aquesta zona dorsal. Farem 10 vegades amb el cul posat el més endarrere que puguem de la cadira. Llavors baixarem i farem el mateix amb el cul al mig de la cadira. La cama és indiferent una que l'altra, la podem canviar si volem. Serveix per mantenir més estable la zona lumbar
i centrar el moviment en la zona toràcica, les mans a la nuca, que eviten aquest moviment de la cervical endarrere. Vale? Llavors, 10 vegades més aquí, i llavors farem. Deu vegades més, però amb el cul encara un xic més endavant. Per tant, haurem fet tres posicions diferents, 10 repeticions a cada posició, per tant, ens surten 30 repeticions d'aquest exercici. Un cop fet aquest, següent exercici que proposo, sentats, el cul ve endarrere, les dues mans aniran endavant, la dreta es queda aniran endavant i l'esquerra anem tot el que puguem endarrere. Ha de ser un moviment dinàmic, no cal anar a forçar molt el moviment, vale? Un segon per anar i un segon per tornar. I el mateix podem fer cap a l'altre costat, 15 repeticions més. Per tant, ens hauran sortit les 30 repeticions d'aquest segon exercici. Un cop hagin fet les 30 repeticions, anem a fer la típica sentadeta. Ens col·loquem davant de la cadira, les cames separades a l'altura dels malucs, ni massa obertes ni massa tancades, i amb el cul anirem com si anéssim a seure, però just al notar el contacte del cul amb la cadira ens tornem a aixecar. Ui. I això ho farem 30 vegades. Hem d'intentar que els genolls no tinguin aquesta tendència d'anar dintre, sinó que segueixin amb la línia del segon del peu, més o menys. I l'altra cosa que hem de tenir en compte en aquest exercici és la l'esquena, quan es jugui, no faci això, sinó que vagi ben recte. Ara que noto contacte amb el cul o amb la cadira, m'aixeco. 30 repeticions. Llavors, el quart. Problemes circulatoris. Aquests dies ens movem molt poc. Qui ens ajuda al retorn venós de la sang és el treball, evidentment, de tot el cos, però els bessons tenen un component important. Anem a treballar. I una manera fàcil de fer-ho, de puntetes. 30 repeticions. Les mans no fan cap força, només serveixen per mantenir una mica l'estabilitat. I el màxim a l'aire que puguem. I 30 repeticions. Últim, que us explicaré avui. Genoll a terra. La cama endavant, el braç per mantenir l'estabilitat. Aquest l'aixequem i anem a fer moviments endavant i endarrere. Farem 15 repeticions a aquest costat i en farem 15 amb l'altre. Què volem notar aquí? Volem notar que aquesta part d'aquí es mobilitza, s'estira, vale? Perquè quan passem tanta estona sentats, aquesta part tendeix a quedar-se més rígida, amb menys moviment. Llavors m'interessa que això no perdi gens de moviment. Vale? Llavors, aixecant el braç, augmentem l'efecte d'aquest moviment. I llavors farem les 15 repeticions a l'altre costat. Doncs com hem dit, cada hora, hora i mitja, alarma, ens aixequem, ens moguem una mica per casa, tornem, i si us ve de gust provar aquests exercicis que hem explicat avui, crec que poden ser d'ajuda per anar mitigant aquests efectes del confinament. Sobretot, molts d'ànims i recordeu, exercici i molt, molt, molt de moviment.